El Pride de Barcelona va néixer el 2009 i ha tingut en aquests 5 anys una evolució positiva en quant a participació, passant dels 50.000 assistents a la primera edició als 150.000 en els darrers anys, segons els organitzadors. L'esdeveniment compta amb diferents dies d'activitats i vol ser un referent en els Prides celebrats a la Mediterrània i té el suport de 30 entitats LGTB. Aquest any inicia la seva promoció amb la campanya de Fes petons amb orgull, que compta amb el tag Besoteràpia. La campanya 2013, efectivament, el lema és Fes petons amb orgull, amb el tag Besoteràpia. En aquest cas, el que s'ha volgut és reflectir doncs, que el petó és una mostra d'expressió d'estima universal, que igual la fem servir gais, lesbianes, que homes, dones, pares, mares, heterosexuals o no, i que, per tant, doncs, és una mica el símbol del que representa el Pride Barcelona. És una celebració de la diversitat on tothom hi és convidat i on tothom volem que s'hi senti còmode. El calendari comença a partir del dia 20 de juny i acaba el dia 30. El cap de setmana fort, diguéssim, és el final, que és el divendres 28 i dissabte 29. Divendres fem ja la inauguració de l'espai a l'Avinguda Reina Maria Cristina, el Village, la mostra d'entitats, i a la tarda hi ha una primera festa, en aquest cas la Gala Drag Queen, que començarà a partir de les 9 del vespre, i després una festa de l'escuma al carrer, que és molt divertida, i on també doncs, hi ha actuacions i jocs, etc., i que naturalment segueix sent totalment gratuïta per tothom que vulgui venir. I diumenge, perdó, i dissabte dia 29, és el dia de la desfilada, és el dia que aquest any, a més, com a novetat, la fem per al Paral·lel, amb sortida des del Parc de les Tres Xemeneies, que és el principi del Paral·lel, el número 49. Desfilarem per tot el Paral·lel fins a la plaça d'Espanya i llavors, com feien cada any, entrarem a l'Avinguda Maria Cristina, on es desenvoluparà la festa principal, que aquest any, com us dic, doncs és en dissabte. A més de les activitats més festives concentrades en el cap de setmana del 28 al 30 de juny, també es desenvoluparan al llarg de la setmana anterior activitats de caire cultural, com ara exposicions, presentacions de llibres, etc. I esportiu, com ara el Cross per la Diversitat per Montjuïc. David Martí assenyala que també formen part del Pride esdeveniments com ara el Panther Sports, que organitza el grup esportiu LGTB Panteres Grogues, i la mostra de cinema LGTB Fire, del Casal Lambda.